Venus és matiner. És magnífica! L'has fet a tu, aquesta foto de Venus? Ets un bon fotògraf, Kamumaki. No n'hi ha per tant, Yumeko. Sí, ja ho crec. I a més, suposo que t'has llevat molt d'hora per fer aquesta foto, oi? Una miqueta. Què és això? Deixeu-me-la veure. Mira, és Venus de matinada. Home, es veu borrosa. Què? Home, Kenichi, no està tan malament. Jo crec que es veu molt bé. La veritat és que es veu una mica borrosa. Una mica borrosa? Vols dir que tu la pots fer millor? Ja veuràs com demà te'n porto una de millor. Que consti que ho has dit tu. Recorda que Venus només es pot veure de matinada, Kenichi. Sí, ja ho sé, Yumeko. Serà capaç? M'entens, Tori? Fes-me el favor, me'l faràs, Sempre és a mi a qui li toca despertar en Kenichi. Ai, em sembla que passarà com l'altre dia. Kenichi, lleva't! Kenichi, desperta't! Deixa'm estar! Ai, tornarà a passar el mateix. Tranquil·la, Tori, aquell dia havia anat a dormir tard. Vés a dormir aviat, avui! Sí, això. Sí, teniu raó, me'n vaig a dormir. Em despertaràs, Tori? Bona nit! Tori, jo també vull veure Venus, em despertaràs, Deu ser més bo que la llonganissa. Espero que en Kenichi es llevi sense cap problema, però amb en Jinzu i en Shishimaru pel mig... Ai, quines són! Calla, vols? Si no et quedaràs sense esmorzar! Oh, no! Ja veuràs, Kenichi, m'has avergonyit davant de la Yumeko. És hora de llevar-se, desperta't! Sí, professor, 3 per 2 són 6! Què dius? Recorda la promesa que li has fet a la Yumeko. Sí, m'agrada molt la Yumeko. És pitjor que el seu pare quan està borratxo. Vinga, Jinzu, som-hi! Ai, anem a veure Venus. A Venus ara prefereix una llonganissa. Què fas, Shishimaru? Molt bé, molt bé. Què fas, Shishimaru? Ostres, només he dit que preferia una llonganissa. Em sembla que ara deu ser el moment. Mira això, Kenichi! Venus ja ha sortit! Afanya't! Bé, no hi ha cap més solució. Truminja del titella! Ara camina, Kenichi! Bé, ara fer fotos! Oh, en Kenichi fent fotos! Oh, no! Què fem, amo? Ho hem d'impedir com sigui! Dimonis, no li deixaré fer més fotos! Som-hi! Ostres, és la Tori una altra vegada! En Jinzu i en Shishimaru també hi són. Només m'importa la Tori, que sempre es fica al mig. Ara veurà! Què? Talli-los tots, amo! Ara et toca a tu! Com vols que ho faci sense els shurikens, Ara vaig a recollir-los! Vinga, afanya't! Dimoni amb la Tori! Sempre fa aquestes maniobres brutes! Què? Encara vol fer més fotos? Si no tinc shurikens, faré servir l'espasa! Ja sóc aquí. Els has trobat? Sí, però només aquest, amo. Inútil! Calma, amo. He trobat més coses per tirar-li. Miri quantes coses que porto, miri. Una paella? Passa-m'ho tot. Tingui, li anirà bé. A Tori! Ostres, no havíem lluitat mai amb coses així. Ara tiri-li això, amo. Això no ho fa un ninja de veritat. Ai! Ostres, un tomàquet podrit. Dimonis, aquesta pudor no la puc suportar. Ai, ui! Jo no he fet res, en Kenichi m'ha donat un cop i m'ha fet mal. Ai, calla, quin mal, ai! No puc suportar aquests crits. Fugim d'aquí! Silenci! Feu el favor de callar!
explicaré després, Kenichi. Abans de tot, però, hem de fer que en Jinzu pari de plorar. Espera't un moment. Tranquil, Jinzu, no passa res. El teu germà és aquí. Has ajudat molt en Kenichi a fer les fotos. És preciosa! És perfecta, ho has fet molt bé. Sembles un fotògraf professional, Kenichi. Oi que sí, Kamomaki? Ho sento, Yumeko, però com que des d'ahir vaig estar fent fotos com aquestes, tinc els ulls cansats per fixar-me en una cosa tan petitona. I què és, Kamomaki? Mira-la, Yumeko, és la que he fet aquest matí. És impressionant! Ets un geni, Kamomaki. Truc ninja d'insomni. Ostres, quina feina, nois. En Kenichi vol guanyar sempre en Kamomaki i jo l'he de despertar. Ara només falta una hora per l'alba. He d'aguantar. Ara no em puc adormir.